Concretament, hem plantejat, en aquest sentit, dos tipus de propostes o actuacions, dos línies d'actuació. Per una banda, establir un grup de treball en el que estiga Renfe i estiga responsables de la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, que el dilluns ja se reunirà per tal, en primer lloc, de tindre informació sobre les incidències que se produeixen pràcticament de manera diària en aquest servei. Vull recordar que s'han reduït en un 50% les freqüències de rodalies en la línia Castelló-València. Conèixer quines són les incidències i establir un protocol d'actuació. I per una altra banda, també hem demanat un pla de xoc de cara als usuaris d'aquesta línia. Concretament, entre les mesures de xoc estava, evidentment, en primer lloc, el que se complementara i se garantira el servei a través d'un sistema de llançaderes entre València i Castelló i viceversa, per a garantir les freqüències i si és que s'havien perdut en un 50%, hem demanat que se complementen en el servei de llançaderes. Per una altra banda, també hem demanat el que hi hagi un protocol d'atenció al client, és a dir, que se reforci el personal de Renfe en les estacions més importants per tal de donar informació als usuaris tant de l'existència dels serveis de llançaderes com de les incidències que se produeixen diàriament i que a dia d'avui els usuaris no tenen informació. Però sí que vull incidir en que la qüestió que ens ha convocat avui ací és la que estan patint. Els que eren 18.000 i ara pràcticament s'ha reduït a la meitat el número d'usuaris de la línia C6 entre València i Castelló i els efectes dramàtics que està tenint en el dia a dia de la gent que va al treball o va a estudiar i que fa ús d'aquesta línia. Ho agarra l'AVE a lo millor una vegada al mes o dos, com a molt, però les rodalies normalment la gent les utilitza cada dia i per tant ací l'efecte és la gota malaia de cada dia que evidentment també pensem que s'haurien tingut que prendre mesures molt abans d'arribar a la situació ja pràcticament totalment comprensible d'indignació dels usuaris d'aquesta línia.